Hola, com va? Avui us presentem un nou vídeo, esta vegada un vídeo apressat que ens ha demanat Alberto Espinosa amb els consellets d'última hora per al dictat del mitjà o del superior. Comencem per dir una cosa, com en la resta de parts de l'examen no hem de tindre por si veiem una paraula o si sentim en aquest cas una paraula que desconeixem. Cafarnaum, no ho sé. Pot ser que no sàpiga aquesta paraula i puc aprovar perquè hi ha un ventall ben gran entre el 10 o en aquest cas 0 faltes i el suspès. No sé com s'escriu Cafarnaum, però només tinc aquesta falta. És possible? Evidentment que és possible. Aleshores, ja us dic, no us espanteu, el mateix en l'escrit. És que hi havia una expressió que no sé com es deia. Bé, si són 72 preguntes o 90 preguntes, falles una, dos, tres, passa res, podem aprovar. Comencem, doncs. La primera de les coses que us vull aconsellar és que pensem en quina part amb quina part podem jugar. Diria coses amb les quals no podem intervindre. Per exemple, jo no sé les paraules, vosaltres no sabem quines paraules poden eixir durant el dictat, quin text. Ara, hi ha unes coses amb les quals sí que podem intentar millorar. Per exemple, evidentment agafarem per això manuals, així he recollit, bé, no era este exactament, és el de color blau, ortografia 2 i 3, també estos quadernets, estos de bromera. Bé, vaja, d'aixòs quaderns, d'estos llibres, anem als apartats d'ortografia, ortografia, i mirem les coses amb les quals podem tindre dificultats. Per exemple, els accents diacrítics. Els accents diacrítics, per exemple, els hem de tindre ben clars. Hi ha una llista, se l'hem de saber, la llista, fil per randa, totes les paraules. És que aquesta, doncs mira, pregunta què vol dir, busca el diccionari. Mora, no sé què, vents, no ho entenc. Però el dia de l'examen, si la deixes estar, i a més és una paraula senzilla, la deixem estar, estem perdent punts. Després, l'accentuació, que no siga la diacrítica, l'accentuació gràfica, de recordar, paraula acabada en vocal, paraula acabada en vocal més esa, paraula acabada en, in, les agudes s'accentuen. Paraules que no acaben en aquestes terminacions o que acaben en diftong, recordeu, anàveu s'accentua, ixes planes s'accentuen. Les drúixoles totes, a més, normalment accent obert, les es i les os, clar. Després, qüestions si tenim algun problema d'oïda, demanarem estar prop de la persona que parla, encara que normalment la persona que parla gira, però demanarem estar en un lloc que puguem sentir. Li diem sense problema a l'examinador, jo tinc problema d'oïda, per favor, situa'm en un lloc amb el qual no tinga problemes, no n'hi haurà cap inconvenient. Després, el tema de les consonants, a veure, oclusives, fricatives, etc. Això, el que vos dia, aquest tipus de manual, i recordem, el model actual d'examen és un model de les excepcions. És a dir, van eixir paraules com àrab, paret, T, D, P, T, V, parem l'oïda. Però recordem que les oclusives es caracteritzen precisament per això, perquè sonen de la mateixa manera en posició final. Paret s'escriu amb T final, però sona de la mateixa manera si és amb T que és amb D. Mirem les excepcions i recordem, aquesta sèrie de paraules no és un ventall obert completament de paraules, no? Hi ha unes paraules i unes excepcions. Així no ens hem de preparar, per exemple, no sé, la morfologia verbal, no? Així hem de tindre ben clar què és el que hem de preparar. I també un consell que us dono és el tema dels prefixos, sufixos, per exemple, contrarreforma, erradicar. Aquestes paraules
neoromàntic. I aquestes paraules, el tema del guionet, també en altres paraules també suposen problemes. Revisem-ho tot, mirem que vos dia un quadern d'ortografia, que estigui completet, i mirem totes les excepcions. Cal saber, evidentment, millor si sabem sempre que es posa el guionet, sempre que no es posa, quan és la paraula, sí, però, a més, si tenim clares totes les paraules, les excepcions, que no és una llista infinita, tenim aquesta facilitat. Bé, és un vídeo fet ràpidament per intentar ajudar per al dissabte. Proper és el del mitjà i el que ve el del superior. Espero que us pugui ajudar. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si vos ha agradat, doneu-li el like. Si no, dislike. Feu-vos subscriptors si voleu. Feu comentaris del tipus que vulgueu. I moltes gràcies.